Benvingudes i benvinguts al Zona UFEC, l'espai de l'esport federat. Començarem el nostre repàs al món esportiu amb el Campionat de Catalunya de Bàdminton per a les categories de base. Coneixerem més a fons com són els escacs per a persones amb discapacitat visual. Veurem els nous campions de Catalunya d'esquaix a la prova disputada a Santa Cristina d'Aro. I a més, anirem a Barcelona per descobrir el futur del taekwondo català. Després de molts anys, una prova de gran nivell de bàdminton tornava a disputar-se a la capital de la Terra Ferma amb la celebració del Campionat de Catalunya Sub-17, Sub-13 i Sub-9. Catalunya és puntuable pel rànquing espanyol. Per tant, els jugadors venen, juguen pel títol i a la vegada per obtenir una sèrie de punts que els permet pujar a posicions del rànquing espanyol, que és el que després determina els jugadors que podran participar al Campionat d'Espanya en les corresponents categories. I és un dels campionats més importants que fem durant tota la temporada. A la categoria sub-17 femenina, la guanyadora va ser Marta González, de l'Associació Granollers Esportiva, que també va quedar subcampiona a la categoria mixta. Sub-15 de segon any i l'any vinent doncs, ja seré sub-17. I vaig guanyar també el sub-15. Quan guanyes la de la teva categoria estàs molt contenta i això perquè dius, bueno, suposa que sóc la millor, no?, perquè he guanyat. Però després agafes i guanyes una categoria superior i també, uf, és com orgull, no sé. A la sub-13 masculina i mixta el guanyador va ser Jofre Comella, del Bàdminton Granollers. És la cinquena vegada que guanyo el Campionat de Catalunya. Cada vegada haig de lluitar, cada vegada d'entrenar i cada vegada pues, vaig aconseguint-ho. Molt bon nivell dels participants als campionats que auguren un futur brillant al bàdminton català. El bàdminton a Lleida està en un moment d'expansió. En un parell d'anys s'ha recuperat la delegació territorial i han crescut tant el nombre de jugadors com de clubs. Per tal de consolidar aquest augment, tant a nivell provincial com de la ciutat, s'ha creat el Centre de Tecnificació de Lleida. Va ser arrel d'aquest grup de nanos que estaven agafant entre Lleida un bon nivell de rendiment esportiu, la bona comunicació que hi ha amb la federació i la possibilitat d'intentar recolzar a les Terres de Ponent, que seria molt complicat que aquests nens poguessin entrenar a les instal·lacions de Granollers. Una de les maneres és doncs, això, deslocalitzar d'alguna manera, apropar-nos a les Terres de Ponent, a les Terres més allunyades, perquè des d'aquí doncs, puguem augmentar el rendiment esportiu d'aquests jugadors i puguem fer aquesta promoció en el bàdminton català. Ara mateix som 12 jugadors, és el màxim que poden haver al Pepper Espai que tenim, bàsicament. Per accedir al centre de tecnificació s'ha de fer una prova d'accés de nivell, que tots els jugadors que hi formen part han passat. Llavors, una vegada estem dins, el funcionament és entrenar 3 dies a la setmana, amb una qualitat una mica més bona que als clubs i amb una exigència més sèria, perquè al centre de tecnificació entrenem enfocats a competir a nivell nacional. Llavors, l'exigència és diferent ja que al club. Tots els jugadors van prendre part al Campionat de Catalunya d'escacs per a cecs que es va desenvolupar al llarg de 3 dies a Coma-ruga. Les fases prèvies doncs ja depèn de cada delegació, n'hi ha una criba de classificació i al final el que han arribat aquí és la selecció de 12 jugadors per fer un torneig de 5 rondes. Estan jugant-se 6 places. Bueno, n'hi ha un jugador que ja estava classificat, però de la resta tenim accés a 6 places al Campionat d'Espanya. És un sistema suís que el que fa és enfrontar el primer de la classificació en la meitat més 1 i per un sistema d'acumulació de punts, al final el que té més punts guanya i en cas d'empat doncs el número de victòries és el que està decidint el torneig. Bueno, el que a nivell català està molt bé perquè a nivell espanyol n'hi ha un campionat d'equips i l'equip de Tarragona porta 10 anys sent campió d'Espanya i el campionat és cada 2 anys, o sigui pràcticament són 20 anys que l'equip de Tarragona és campió d'Espanya absolut. Albert Olivera va guanyar el campionat amb 4,5 punts. És la segona edició seguida que el guanyo i bueno, ha estat molt disputat. El nivell va pujant any rere any i fins a l'última ronda no se sabia qui podia ser campió. Tornem molt disputat i molt content d'haver guanyat una altra edició del campionat de Catalunya.
La modalitat d'escacs per a cecs és molt inclusiva i permet participar a persones amb deficiències visuals amb igualtat de condicions en competicions organitzades per la Federació Catalana d'Escacs. Bàsicament és un taulell adaptat amb les caselles negres elevades per quan tu toques, si bé que són negres o blanques, i les peces també estan remarcades les negres. Això són dos taulells, un és perquè jo pugui anar tocant les peces i l'altre taulell és perquè el meu contrari, doncs, si veu, doncs que vegi les peces i si no, doncs que toqui també. Llavors m'encanten les jugades, no? És com un dir la flota, més o menys. Dius Equato, no? I això és un peó que mous a Equato. Després tenim un rellotge adaptat, que ens pot dir el temps que ens queda amb un auricular, perquè si no no podíem saber, i per fer el punt de la partida doncs n'hi ha que utilitzar un sistema d'una planilla ampliada si té una mica de resta visual, si no gravadora o si no en una pauta de Braille. N'hi ha les tres solucions per apuntar la partida, que és obligatori. I tant si tens alguna de resta visual o és sec total, competim en el mateix grup, donat que els escacs el que al final tens és el taulell al cap. O sigui, evidentment la vista influeix, però sobretot per entrenar. No tindrà accés als llibres i tot això és molt més difícil d'entrenar, però a l'hora de jugar, el jugador que està una mica avançat sí que té el taulell al cap i podria jugar. Els professionals, de fet, poden jugar sense cap taulell. Prop de 40 jugadors van participar al llarg de 3 dies als Campionats de Catalunya Absoluts d'Squash. La final femenina va repetir les protagonistes de l'edició anterior, Maria Pajares del Malibú Esportiu i l'actual campiona de Catalunya, Sofia Mateos, del Club Natació Sant Andreu. Va ser una final molt igualada. El primer set se l'enduia Mateos per 7-11, però Pajares va reaccionar i va empatar el partit amb un 11-5. La jugadora del Sant Andreu va tornar a avançar-se en el marcador per 6-11, però Pajares no va prendre fàcil la seva derrota i va tornar a empatar la final 11-8. El darrer set se'l va acabar enduent Sofia Mateos per 6-11, revalidant el Campionat de Catalunya. Yo creo que la clave ha sido entrar muy bien y muy concentrada al ganar el primero, porque ya empiezo con un punto a favor, ya para que ella sea más fácil para mí ir ya por delante. La final masculina va enfrontar Edmond López, del Nick Espai Esports, i Nilo Vidal, del Euro Esport. El número 73 del món va demostrar el seu nivell i va guanyar el primer set per 11-3. El segon set era de domini novament d'Edmond López per 11-7. Finalment, el jugador del Nick Espai Esports es proclamava campió de Catalunya guanyant també el darrer set per 11-3. Vaig arribar a la final fa uns anys i bueno, és un campionat que encara se'm resistia i estic molt content per guanyar aquesta final amb un gran jugador com és el Nilo i és un company d'entrenament i bueno, molt content. Només hi ha 3 jugadors d'esquaix catalans que competeixen a nivell internacional. El guanyador de l'edició d'enguany del Campionat de Catalunya n'és un d'ells. Soc l'Edmond López. Bueno, vaig començar de ben petit, als 6-7 anys. Vaig anar descartant esports que no m'agradaven i em vaig quedar amb l'esquaix, que va ser el final el que em va agradar més. Bueno, va ser quan vaig començar a fer resultats i a entrar al món de la PSA, que és el món on competeixes internacionalment. I allà vaig donar el pas d'intentar dedicar-me professionalment a veure si ho aconseguia. La vida d'un jugador professional d'esquaix és centrar tot en l'esquaix. Bueno, jo entreno doble sessió al dia. Quan t'aixeques, només l'esmorzar, els dinars, els berenars, tot és centrat en l'esquaix. Pues quan estàs a dalt, al final tothom és molt bo i tothom juga molt bé i tothom té molt de físic i tot. I al final són els petits detalls els que marquen la diferència, els petits detalls del treball invisible que diuen, el que la gent no veu, però és molt sacrificat. El treball d'aquests anys, d'aquests 3-4 anys d'anar a campionats arreu del món i fer resultats i això, pues, et dona com a resultat poder anar a aquests campionats i tindre pues, un partit, una experiència amb un jugador molt bo i poder guanyar-lo, poder fer-lo un partit de tu a tu, i això és molt gratificant.
Més de 800 competidors i 80 clubs d'arreu de Catalunya van plenar la Mar Vella de Barcelona amb la celebració del Campionat de Catalunya Infantil de Competició, la gran festa per al futur del taekwondo català. És la primera competició a la que venen els nostres nens i és el que els dona després aquella experiència a nivell d'aprenentatge. Per què? Perquè en aquesta competició no és important guanyar. El que és important en aquesta competició és venir, és participar, és passar els nervis, és el trobar-se amb un nen que no han vist mai i haver de competir, és la interacció amb l'àrbitre, és la interacció amb el pavelló, el fet de sortir sol amb una pista contra un altre que no hi ha ningú més, l'únic enllaç que tens amb el món exterior, diguem, que és el teu coach, el teu entrenador, i els teus pares estan a la grada. Vull dir, tot això el que fa és aquest primer pas. Cada nen té un perfil diferent i com a mestres els hem de veure com a alumnes, quasi com els nostres fills, i el que has de fer és donar-li a cadascú el que creiem humilment que necessita per ajudar-lo a millorar com a persona. Quan venen aquí, se troben amb un nen que no han vist mai competir, però al gimnàs han estat jugant, han estat competint, han estat entrenant amb molts nens. I el que t'ha de donar això és saber que a vegades perds, a vegades guanyes, i això no vol dir res. Lo important és l'aprenentatge que tu en treus, sobretot a les categories inferiors. Aquí, el que vingui un nen i guanyi és un campionat de Catalunya infantil, vull dir, no té més recorregut. Lo important, el que volem nosaltres, és que aquesta victòria que tenim aquí se pugui després traslladar a les categories superiors. Tienen que aprender a ser constantes en los entrenos, la confianza en ellos mismos a la hora de salir, y eso lo pueden aplicar también en su día a día, evidentemente. Ens portem molt bé, li fem molt cas, ens ensenyen també molt bé. Quan perdem sempre ens estan ajudant i sempre ens apoyen. Si és el primer dia, pues, no trobes a gaires persones, normal, no? Però després ja te vas fent amics als campionats, al gimnàs, ja als entrenadors també, molt bé. A nivell d'emocions, jo recordo que, clar, primer de tot volies guanyar, però també és molt important l'experiència. Guanyis o perdis, l'experiència es queda, i això és el que reps realment. Això et farà que en el pròxim campionat puguis fer-ho millor cada cop.